La Federació de Municipis de Catalunya va organitzar una jornada d'atenció a la dependència des dels serveis socials bàsics. La jornada es va fer el 10 d'abril a Sabadell i va comptar amb l'assistència de més de 230 càrrecs electes locals, tècnics i professionals de l'àmbit del benestar. L'objectiu principal de la jornada era conèixer millor les actuacions de la Generalitat per la implantació de la llei de la dependència. També es va presentar un estudi encarregat per la Federació i la Diputació de Barcelona per poder calcular l'impacte dels costos de l'aplicació d'aquesta llei a les administracions locals catalanes. La inauguració de la jornada va anar a càrrec de Carme Capdevila, consellera d'Acció Social i Ciutadania de la Generalitat, i Manuel Bustos, president de la Federació i alcalde de Sabadell. Manuel Bustos va agrair la nombrosa participació i va remarcar la importància i necessitat d'una llei de serveis socials, llei d'altra banda molt sol·licitada. Va destacar el compromís dels ajuntaments de compartir amb l'administració autonòmica la governança en l'aplicació d'aquesta llei. El president va remarcar també que per part dels ajuntaments s'ha fet i es continuarà fent un esforç extraordinari per aplicar aquesta llei. La consellera Carme Capdevila va reiterar el compromís de seguir col·laborant amb l'administració local, de continuar treballant junts per tal de llimar les dificultats que puguin sorgir i avançar en aquesta llei de serveis socials. De la seva banda, Jordi Tudela, director del programa per l'impuls i ordenació de la promoció de l'autonomia personal i l'atenció a les persones amb dependències, va donar informació sobre la gestió de la llei de la dependència a Catalunya. També va posar especial èmfasi en els equips de valoració existents en el territori. A més, va destacar el gran esforç que s'havia fet des de l'administració autonòmica per donar suport i facilitar als ajuntaments i consells comarcals l'aplicació de la llei. Montserrat Ballarín, vicepresidenta de la Comissió d'Acció Social de la Federació i diputada de l'àrea de Benestar Social de la Diputació de Barcelona, va presentar l'estudi encarregat. L'estudi vol ser una eina útil per valorar i projectar en els anys futurs, fins a la implantació total de la llei, els costos econòmics que representarà a les administracions locals. Posteriorment, es va organitzar una taula rodona on es va insistir en la importància d'aquesta llei com un dret per totes les persones. També es va destacar que és un gran repte per totes les administracions, especialment per als ajuntaments. La jornada va incloure una exposició dels diferents representants dels ajuntaments de l'Hospitalet del Llobregat, de Girona, de Manlleu, del Consell Comarcal del Bages i de la Diputació de Barcelona. La cloenda va anar a càrrec de Maria Ramoneda, regidora de Serveis Socials de l'Ajuntament de Sabadell, que va remarcar que la gran assistència a la jornada demostra la importància que té l'aplicació d'aquest dret. L'acte va comptar amb la col·laboració del Departament d'Acció Social i Ciutadania de la Generalitat, la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Sabadell.